Calleja, perdona, Gabriel, que baixa'li un poquet al monitor, un poquet. A veure, un pele de figa. Les ballarines, un pèl de figa, m'encanta l'expressió. Té un pèl de figa. Un pèl de figa, té un pèl de figa. Hi ha una altra expressió que és un pèl de figa vella, que és de... La diferència és que sents a l'abuela... Vine, sí, xupla! Guapo! I tu... Senyora, això està sec. Tira-li un gargall! Senyora! Tira, guapo! Veus com no era pa xiquet. Perdoneu, va. No m'aplaudim això.